Smile and Learn. El cos humà. El cos humà està format per diferents parts: el cap, el tronc, les extremitats superiors i inferiors. És important cuidar-lo menjant bé i fent exercici perquè estigui sa. Avui parlarem de les parts del cos. El tronc és la part central del teu cos. Aquí hi ha el pit, l'esquena, l'abdomen i les espatlles. El coll uneix el cap amb el tronc. El pit és la part del teu tronc que s'eleva quan respires pel nas. L'abdomen està sota del teu pit. A l'abdomen hi ha el melic. L'esquena és la part que està darrere del teu pit i abdomen. Extremitats superiors. L'espatlla és una articulació que uneix el teu tronc amb el teu braç. Les articulacions permeten moure parts del cos. Les extremitats superiors són els braços. En el teu braç hi ha el colze, el canell, la mà, els dits i les ungles. El colze és una articulació. Amb ella pots doblegar el teu braç. El canell és una articulació que uneix la teva mà amb el teu braç. A la teva mà hi ha la palma de la mà i els dits. A la mà hi ha el sentit del tacte, que també hi és a tota la pell. Tens 5 dits a la mà: polze, índex, cor, anular i petit. Les ungles són la part dura que tens a la punta dels dits. Extremitats inferiors. Les extremitats inferiors són les cames. Les teves cames s'uneixen al tronc per la cadera. A les cames hi ha el genoll, el turmell, el peu i els dits. El genoll és una articulació. Amb ella pots doblegar la cama. El turmell és l'articulació que uneix la teva cama amb el teu peu. Els peus serveixen perquè tot el cos es recolzi a l'hora de caminar. Tenim 5 dits als peus, igual que a les mans. Les ungles són la part dura de la punta dels teus dits. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.